Hola, sóc l'Elisa i avui us vull explicar un conte que vaig crear, em va arribar, no sé ben bé, ahir, i que parla per mi del procés d'arriscar-se al canvi. Doncs bé, hi havia una dona que vivia en un poblat. Ella mai s'havia plantejat de sortir del poblat. Sortir del poblat? Quina bestiesa! Però un dia li va néixer un petit desig. El desig de veure món. El desig de deixar el forn de pa. El desig de redescobrir-se a si mateixa. I sabeu què va fer amb aquest desig? Doncs mireu, el primer que va fer va ser ignorar-lo. Però el desig insistia. Després el va posar sota el coixí, però el desig insistia a la nit mentre ella dormia. Finalment li va dir: «Desig, deixa'm en pau, que em complicaràs la vida!» Però el desig creixia i creixia i creixia dins d'ella. Al final no va poder més i va dir: «Estic farta de fer pa. Deixo el forn de pa». Va parlar amb el propietari, ho van arreglar tot i se'n va anar. Se'n va anar amb una motxilla caminant pel bosc. I bé, van anar passant els dies i va tenir moments de tots. Moments on estava més animada i el seu desig l'acompanyava alegrement. I moments on el desig s'omplia de dubtes i tot eren preocupacions i sonava més aviat així. Però ella seguia pensant. Fins que un dia, al camí, va anar a parar davant d'un gran riu. Era un riu molt cabalós, tant que ella no veia per on creuar-lo. Hi havia molta aigua i va començar a pujar amunt del riu, avall, a veure si trobava unes pedres per creuar, unes roques, però no veia res clar. Quan feia una passa endavant ja tremolava i tirava enrere. Finalment es va rendir. Es va rendir i es va asseure davant del riu. Andele, andele, andelo. Llavors, el riu li va respondre: «T'he estat observant. Sé que tens ganes de creuar, però tens por. Tens por que et passi el mateix que li passa a tothom, ser arrossegada per la corrent. Si confies en mi, si et deixes anar, t'ajudaré a creuar. Ahandela, handele, La dona va mirar a banda i banda, per si hi havia algú. No semblava que hi hagués ningú. Llavors va entendre que li havia parlat al riu. Es va posar de peu, va tancar els ulls, va respirar profundament i va fer la primera passa.
Quan va haver fet la primera passa, el riu es va convertir en un bonic rierol. I al fons de l'aigua clara, hi veia pedretes de colors, que li indicaven per on creuar. Ella va començar a saltar com una nena petita, jugant a saltar pedretes, i de cop es va adonar que ja estava a l'altra banda del gran riu i podia sentir-lo just darrere d'ella, gran com sempre. Però ella ja estava a terra ferma de nou i sentia el seu desig que l'acompanyava, més serè, més calmat, alegre però serè. No sé si m'enteneu. Ja no tenia l'ansietat de vinga, va, anem-hi, corrent, sinó anem-hi, però anem-hi fent cada passa, no? Havia creuat el gran riu gràcies a la confiança en ella mateixa, la confiança en el riu i la confiança en la vida. I aquesta és la història que em va arribar a mi i que ens diu això, que a vegades no hi ha un camí o no veiem un camí traçat, però que si confiem surten les pedretes, surten les senyals, les persones que ens ajuden a fer cada passa. Andendelande-yo, andendelande-ye, andendelande-ye, andendelande-yo, andendelande-le, andele, andendelande-le, andelo, andelo. Bé, espero que us hagi agradat i que l'hàgiu gaudit tant com jo en crear-lo. Ens veiem a la propera. Adeu!